Xbox. Tu vai comprar-ho ja! Com esteu, amics meus? Hola, Tom. Digues, no n'estàs una mica fart que el teu nebot s'entretingui amb joguines violentes? Sí? Doncs estàs d'enhorabona, perquè arriba la joguina que és educativa i, a la vegada, ultraviolenta! Els millors puzzles de grans tragèdies de la humanitat. Puzzles de grans tragèdies de la humanitat. Mira, Jimmy, un puzzle en què moren volatilitzats milers d'innocents. Però l'hauràs de muntar, t'agrada? Pinya, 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 mare! Puzzles de grans tragèdies de la humanitat. Gaudeix en família reconstruint els esdeveniments més devastadors de la història. La guerra del Vietnam. El desastre nuclear de Txernòbil, l'únic puzzle que brilla en la foscor. O el moment que Phil Collins va compondre la cançó de Tarzan. Puzzles de grans tragèdies de la humanitat. Gràcies als puzzles de grans tragèdies de la humanitat, el meu fill i jo podrem aprendre junts. Papa, quina diferència hi ha entre un serbi i un bosnià? Doncs suposo que un dels dos deu ser superior a l'altre, oi? I si truqueu ara de franc, un souvenir de la guerra de l'Iraq. Pinya, pinya, pinya! I doncs què espereu? Truqueu ara i digueu... Puzzles de grans tragèdies de la humanitat! Truca i compra-ho ja!